cau el sol a l'Albufera i els arpellots de Marchal comencen a agrupar-se per fer nit entre els canyars. Com cada any, i ja en són 17, la Societat Valenciana d'Ornitologia realitza un cens de la població hivernant d'este ocell de rapinya. Els arpellots es claven al senill per la nit, quan cau la nit, per això estem en aquesta hora, i és molt més fàcil censar en aquest moment perquè s'agrupen en diferents parts, en les motes que hi ha, en les mates que n'hi ha així, i és molt més fàcil medir el número que n'hi ha. Per tal de realitzar el cens en condicions, han establert diversos punts d'observació al voltant de les 2.000 hectàrees que fa el llac. Junt al delta de l'Ebre, l'Albufera és un dels punts més destacats en l'hivernada d'esta espècie. Tenim 6 punts. En cada punt hi ha diversos observadors, 2, 3, 4 persones en cada punt, i anem al capvespre. A les 4 i mitja ja estem als punts fins a que no vagi el llum. I nosaltres anem quantificant els exemplars que se tenen a dormir. El cens de l'arpellot es realitza també a altres zones humides del País Valencià, com ara la Marchal dels Moros, Pego Oliva o Rafalell i Vistabella. Una mostra més de com de ric és este ecosistema. Des de fa 17 anys, la Societat Valenciana d'Ornitologia realitza el cens de l'arpellot de Marchal a l'Albufera. Durant tot aquest temps, podem dir que la població hivernant de l'arpellot s'ha duplicat de 200 a 400 exemplars. És una espècie que és rara a la Comunitat Valenciana com reproductora. És molt rara, nidifiquen molt poques parelles, però a l'hivern augmenta la població, però moltíssim. I, de fet, així a l'Albufera ja es comença a tornar a criar, a nidificar, i poquet a poquet pensem que les parelles augmentaran. I nosaltres el que estem fent així, després de 17 anys, és veure l'evolució de l'espècie i estem veient que va bé. Amb prismàtics, paciència i molta passió, els voluntaris que participen en este cens poden dir orgullosos que l'arpellot de Marchal gaudeix de bona salut. El fet que hagi tingut esta progressió és tot un símptoma de vitalitat.